últim farem el full del formulaci llibres. Aquí el primer que us trobareu és que si intenteu escriure diu que està protegit. Està tot el full protegit. El primer que heu de fer és desprotegir-lo. Per desprotegir un full heu de venir aquí on hi diu Eines. Veieu que està el candau marcat en blau? Vol dir que està protegit. Llavors, cliquem aquí i ens demana la contrasenya. La contrasenya és Mamen. Feu d'acord i ja podem escriure. Veieu? Ja es pot escriure. Molt bé. Llavors, ens inventem una data de préstec per llibres, la quina vulgueu, 21 de l'1 del 2020. Dia 1 del 2 del 2020. El que vulgueu. 3 del 2 del 20. I l'última, 7 del 2 del 20. I ara ens inventem unes dates de retorn, les quines vulgueu. Feu que algunes siguin més de 14 dies i unes altres siguin menys de 14 dies. Per exemple, aquesta d'aquí la farem que sigui menys de 14 dies. Per tant, ho tornarà el dia 30 de l'1 del 2020. Aquest d'aquí se'ns haurà passat de data i ficarem que ho torni el dia 25 del 3 del 20. Aquest podem posar el dia 15. Aquest d'aquí podem posar el dia 30 de l'1 del 2020 i aquest podem posar, per exemple, el dia 1 del 3 del 2020. Llavors, la idea és que aquí en el comentari ens surti la paraula fora de termini, la frase, si han passat més de 15 dies entre la data del préstec i la data del retorn. Llavors, com ho farem? Amb la formulació una altra vegada. Engeguem la formulació. La verificació serà que la diferència entre les dues dates sigui més gran de 14 dies. Per tant, farem que aquesta, la data de retorn, menys la data del préstec, sigui més gran que 14 dies. Si és més gran que 14 dies, per tant, si es compleix la condició, és quan està fora de termini. Per tant, és quan aquí hem d'escriure el fora de termini. I si no és més gran, no ha d'escriure res. Llavors, com li podem dir que no escrigui res de res? Doncs d'una manera molt fàcil. Fiquem unes cometes, i com que dins de les cometes no hi ha res, ell no escriurà res. I ja estarà. O fiquem cometes i un espai entremig. No passa res, I farien d'acord. I fixeu-vos que aquí no en surt res. En realitat ens haurà escrit un espai perquè he ficat un espai. Si jo ara arrossego la fórmula cap a baix, em surten els fora de termini on han de sortir i en blanc on no ha de sortir.